just abans de la pausa, ara el que fem és obrir la biblioteca del programa. I passem una estona amb un llibre a la mà i amb els nostres companys sospitosos habituals, en Jordi Cervera. Jordi, molt bona tarda. Que, bueno, de sospitós habitual, ara. Has intentat passar desapercebut, però res, igualment sí que coneix. Només per la veu ja. I la Dolors Sàrries. Dolors, molt bona tarda. Bona tarda a tothom. Benvinguda al programa. Gràcies. El primer que els hi vam dir, el tema que els hi vam dir per posar sobre la taula era llibres que parlessin o de feminisme, ara mateix, que està amb el que va passar setmana passada a Badalona, també una mica aquest rebrot, llibres on una dona pogués ser protagonista, on fos el rol referent de la literatura, el que volguessin, a l'acció pròpia. Dolors, tu ens vas presentar, ens vas dir, escolta, jo portaré Baules. Exacte. És un llibre, no és una novel·la, Baules, que ho poso així, si el veieu més bé. Mentre no te'l posis davant de la cara, no passa res. Es diu Baules, 21 escriptores i la seva literatura. L'ha publicat Marta Nadal. Marta Nadal és una filòloga... Mira, el llibre cau, no. És filòloga i crítica literària. Ella el que ha volgut fer aquí és un recorregut a 100 anys de la literatura catalana i ha entrevistat, és un llibre d'entrevistes, que ha publicat, per cert, jo sempre dic l'editorial, l'ha publicat Coma Negra. Mireu, són entrevistes a escriptores, Montserrat Roig, Carme Riera, Maria Mercè Marçal, la Dolors Miquel, és a dir, escriptores que moltes són vives, algunes ja no hi són, ja no les tenim, vull dir, com la Montserrat Abelló, per exemple, o la Maria Mercè Marçal, que diem. I tot això neix perquè en el seu moment la Marta Nadal treballava, li va presentar a Sarsanedes, que era el director en aquell moment de Serra d'Or. Serra d'Or, faig un parèntesi, és una revista que als anys 80 tenia molt de prestigi. Era una revista literària, vull dir, de referència. Ara, malauradament, ni les revistes ni els mitjans de comunicació dediquen massa temps als llibres. Vull dir, aquest programa, jo estic molt contenta que el mantingueu perquè sou dels pocs que encara tenim un apartat parlant de llibres. Doncs bé, ella va dir per què no es podia fer una entrevista a una sèrie d'escriptores, ella també en té d'escriptors, però volia fer escriptores. Li van dir que endavant, i llavors ella el que reivindica amb aquest llibre és una mica l'entrevista literària. És a dir, el fet de que la premsa, en general, valora moltíssim els articles d'opinió, però en canvi es deixa en un segon terme l'entrevista. Jo trobo que l'entrevista és un art on l'entrevistador, si és bo, primer s'ha de documentar moltíssim, has de saber escoltar, ha d'haver un ritme, una pausa, i llavors ella, fent aquestes entrevistes, no només coneixes la biografia de la persona que tens davant, sinó que coneixes molt millor la seva obra. Per tant, aquest llibre d'entrevistes, que ja us dic que n'hi ha de vives i n'hi ha que no, és primer a presentar aquestes dones que hi ha, després reivindicar l'entrevista com un gènere important i després reivindicar els referents literaris que hem tingut i que tenim, que no cal anar-los a buscar de fa 100 anys, vull dir, tenim referents literaris vius, actuals. Per tant, llibre recomanable que, a més, calent, acabat de sortir del forn. Perfecte. Això encara ve més de gust. Encara ve més de gust. Sí, avui en dia és complicat, això, de deixar parlar amb un altre, no parlar de tu i escoltar, és molt complicat. I més en la línia que porta el periodisme actualment. Totalment d'acord. Jordi, què ens portes tu? Jo he triat un llibre de Michael Snyder, es diu Últimes sessions con Marilyn, el va publicar Alfaguara, amb traducció de Ramon d'Espanya, i ja ho sé que probablement xocarà, parlant de feminisme, que surti la Marilyn Monroe, que és, en teoria, l'antítesi de tot això, i era considerada la gran diva sensual del cinema de tots els temps, probablement és la icona que tots tenim gravada al cervell, i allò també, la idea aquesta de les rosses tontes i aquesta història, no? Realment jo crec que darrere de la Marilyn hi ha un món que probablement els seus problemes, els seus traumes i les seves històries mentals van segurament amagar força.
Aquest llibre recull les últimes sessions que va fer el seu psicòleg, el psicoanalista, el Ralph Grissom, que va fer les últimes sessions, i llavors el que va fer el Michael Schneider és agafar les cintes d'aquestes sessions i intentar d'alguna manera construir-les i novel·lar-les per vestir una mica millor el que era el personatge i què li passava realment. És a dir, i encara hi ha moltes incògnites que probablement no sabrem mai al voltant de la Marilyn, però sí que sé que era una persona molt intel·ligent, deien que tenia un coeficient molt elevat, i que, a més, llegia James Joyce, tenia una biblioteca escollida que l'aprenia arreu on anava a la biblioteca, per tant, vull dir, no era una indocumentada com semblava, i jo suposo que la seva relació amb l'entorn li va crear molts problemes i va ser que segurament vegéssim només aquesta façana voluble i voluptuosa i no vegéssim realment la dona que hi havia dintre i la lluita que tenia per demostrar coses que no li deixaven demostrar, que en si ve ser una condició del feminisme i de demostrar això, no? Realment que darrere d'aquesta façana exterior hi ha moltes més coses i que valen molt la pena. Jo crec que en aquest cas era un bon exemple. Allò és un d'aquells personatges, allò que et pregunten a vegades, en qui t'agradaria sopar o en qui t'agradaria conèixer, a mi m'agradaria sopar amb la Marilyn Monroe. Per això, no? Per saber què hi havia una mica darrere del mite. I amb el llibre s'aconsegueix excavar una mica? Fas una mica... Acabes vestint amb aquesta idea, o sigui, acabes, sí que és cert, eliminant la idea de que no era només una façana o una cara guapa, i acaba sabent realment que hi havia molta més cosa, hi havia molt patiment, hi havia molts problemes, i no acabes de saber realment ni què va passar, ni realment aquell punt, diríem, una mica verge, interiorment parlant, de la persona. Dolors, entrem a recomanació, va. Bueno, jo... Escriptura lliure, què ens portes avui? Jo, com que vaig preparar el llibre abans que em diguéssiu el tema, doncs sembla que hagi fet una mica el mateix, perquè fins i tot els colors, eh? Jo quan els he vist, he pensat, coita, ho ha fet perfecte. Els tria fashion. Sí, bueno, clar, allò de les biblioteques, no? La gent que els ordena per colors i el joc amb el sofà. Doncs el llibre porta un títol molt interessant, es diu Som dones, som lingüistes, som moltes i diem prou. Aquest és el títol del llibre que ha publicat EUMO, editorial, i està, tota l'edició està a cura de la Carme Junyent, que la Carme Junyent és professora de la Universitat de Barcelona, ara molt de moda ella, perquè l'entrevisten constantment a tots els mitjans, i directora del grup d'estudis de llengües amenaçades. De fet, aquest llibre està fet per crear un debat a l'entorn d'aquest llenguatge inclusiu i de l'ús que se'n fa, sobretot doncs, tant als mitjans de comunicació com, per exemple, a les conferències, a les xerrades, fins i tot als nostres consellers. No? Aquest llenguatge, ella, el que ha fet és, perdó, amb aquest llibre, el que ha fet ella és recollir, parlar amb 70 lingüistes, que n'hi ha de filòlogues, n'hi ha que són traductores, n'hi ha que són correctores, periodistes, de tots els àmbits, i cada una dedica, és molt interessant perquè cada una li dedica una pàgina o dos, no n'hi dedica més, a parlar d'un tema relacionat amb l'administració, amb l'educació, amb l'àmbit que sigui, però del llenguatge, per exemple, el debat que tenim ara. La conveniència dels desdoblaments, és a dir, hem de dir catalans i catalanes, utilitzar genèrics... Catalanis, ara ja sí, més enllà ahí voy, és catalanis. Ahí voy, el llenguatge genèric de dir, no, hem de dir l'alumnat, no podem dir, no podem diferenciar. O bé això del tercer gènere, no, totis, com va dir doncs, la consellera Tània Verge, a veure, ells estan parlant d'això i cada una té la seva opinió, però... Al final, el que diuen totes en general és que aquestes propostes de desdoblaments no són sostenibles. Això allarga moltíssim el discurs. I què passa? Que quan comença una persona a separar els gèneres a l'hora de parlar, arriba un moment que tu ja has perdut el fil del que s'estava parlant allà. Per tant, això no ens interessa perquè obstaculitza realment el missatge que es vol transmetre amb aquest discurs. Després, també hi ha una cosa que és interessant, i és que és una mica com una cortina de fum, això, perquè sembla que si parlem d'aquest llenguatge, li donem com un poder a la dona, diguéssim, no? Com si la salvem una mica del masclisme. A veure, el llenguatge, les coses no s'arreglen només des del llenguatge, s'han d'arreglar des de molts més àmbits. No se li ha de donar que si canviem aquest llenguatge, canviarem. I després, que ja hem arribat a uns punts
de tonteria. Per exemple, ella fa la qüestió, algunes d'elles, i ella després ho reafirma, quan diem, per exemple, ciutadans i ciutadanes. Si tu, en un discurs, fas servir aquesta expressió ciutadans i ciutadanes, les ciutadanes, d'entrada, pensen, és que no som ciutadans? Vull dir, el que fan, a l'intentar-ho separar, és encara marginar més. O, per exemple, també justifiquen que, bueno, el col·lectiu LGTBI, pues, i li interessa tenir això que deies tu de totis, no? De fer servir uns articles neutres o unes paraules neutres, quan realment ella diu que han entrevistat o alumnes o a gent que són del col·lectiu LGTBI i diu que això encara els fa veure més, o sigui, els fa més visibles, els diferencia molt, quan l'únic que vol la gent és senzillament integrar-se. I després també et fa reflexionar amb un moment que diu que no sempre quan partim del català i anem, o sigui, quan partim que volem traduir-ho per fer-ho tan perfecte, caiem com per exemple amb l'expressió ja coneguda, que si diem, bueno, és un home públic, i li volem dir si és una dona pública. A veure, caus amb el ridícul perquè una cosa té un sentit i l'altra en té un altre ben pejoratiu. O lo del tió i la tiona que van fer l'any passat a l'Ajuntament de Sant Manat, no? Van dir, ha d'haver un tió i una tiona per no discriminar, però després resulta que la tiona li posa unes pestanyes llargues, uns llacets i tal. Vull dir que realment les coses les estem fent al revés. I llavors elles et fan reflexionar fins en quin punt s'arriba a la tonteria a la mateixa universitat en un debat, que comences a voler parlar d'un tema i per culpa d'això no arribes mai al final del tema ni a votar. O sigui, molt interessant, vull dir, per fer-te reflexionar, realment per fer reflexionar. Un tema que podríem parlar, podríem parlar una bona estona, sí, perquè sí, però com a mínim el posa sobre la taula de debat i això ja crec que sí. I són 70, que en parlen. I aquest, o sigui, el tot és buscar el neutre, sí, hi ha debat sobre llenguatge, cosa que feia molt de temps que segurament no. Exacte, que no n'hi havia. Jordi, proposta. Jo porto una recomanació molt recent, la de Susan... També sortida del forn. Sortida del forn, sí, Susan Clark, Piranesi, traduïda per Ferran Ràfols i publicada per Amsterdam. I encara estic en estat de xoc, l'acabo de llegir fa uns dies, i encara realment estic en estat de xoc. La Susan Clark va publicar un llibre, la seva primera novel·la fa 20 anys, va tenir un èxit espectacular i ha trigat això pràcticament 20 anys a publicar la seva. I normalment les faixes dels llibres que sempre dius, home, sí, vale. Això està per vendre. Vale, ja m'ho crec. Sí, exacte. Aquí diu, mai has llegit res igual. I ho haig de confirmar, i ho haig de verificar, ho haig de saber, mai he llegit res igual. És una obra espectacular. A més, té multitud de nivells de lectura, multitud de maneres d'acostar-t'hi, sorprèn, hi ha un moment que dius a les primeres pàgines, això ho deixo perquè no val res, jo no entenc, no sé què passa. I després vas entrant, no ho pots deixar. I és una obra absolutament genial. Jo crec que és una de les, dels grans clàssics, segurament, de la ciència-ficció del segle XXI. En principi, hi ha dos personatges. Un, que és aquest Piranesi, teòricament, que viu en un estrany món, que hi ha tres nivells. Hi ha un nivell com soterrani, on hi ha els peixos, on hi ha una cosa... Tot és molt neogòtic, amb grans columnes, amb grans estàtues... És un món estrany, però viu ell sol. I ell es dedica a explorar, i llavors ell conta els anys en funció de l'any que va aparèixer la gavina de no sé què. La tercera sala, comptant per l'esquerra, segons el quart vestíbul de no sé quantos. I va fent això. Llavors hi ha tres nivells. Aquest, el segon, que és sec, és on viu ell, i on es va bellugant, i el tercer, que podríem dir que és la part més del cel i tot això. I de tant en tant, una vegada per setmana, es troba amb un altre que viu allà, que es diu l'altre. Ell no té nom, li diuen Piranesi una mica per això, pel tema aquell del gravador renaixentista que feia aquests gravats. I llavors ell el que fa és això, ell no té pràcticament res, l'altre li va donant coses, li va donant menjar, sabates, coses més materials que ell no té, ell només es dedica a pescar, a fer coses amb algues i a explorar, sobretot a explorar i a veure, a analitzar el món, les marees, el funcionament de tot, no? I un dia apareix... Llavors, ells compten que al seu món hi ha 15 persones, que són ells dos i 13 cadàvers, 13 esquelets que ell cuida, mima, els hi fa ofrenes i tal, i un dia apareix el 16, una persona que és el 16. I llavors, a partir d'allí, tot canvia, tot no canvia. Facis spoilers, tot, no, no faig res. No, fins aquí... Podo leer, que deia el 3. Però realment és una novel·la
espectacular. És una novel·la amb una capacitat de tenir moments poètics, de tenir moments de sorpresa, de no... d'estar captivat per aquest món que no saps ben bé què passa, que és un món estrany que se'n va de tot, i allò de voler saber exactament què passa, i el que passa també és bastant espectacular, però vull dir, està superben portada, jo crec que és una lectura imprescindible. Bueno, m'has convençut, imprescindible. Va, ja que tenim ja aquestes en marxa, va, parlem de l'autor, no sé, el temps que ens diguin els companys, si anem bé de temps... Vinga, quin autor ens proposes, tu? L'autor, jo us poso Leopoldo Pomés. Leopoldo Pomés, evidentment, és conegut com a fotògraf. Què és el que anava a dir? Que pensava, em sembla que en Jordi s'ha equivocat, perquè Leopoldo Pomés és fotògraf. Ell va estar molt vinculat al grup del Dau al Set. Va crear dues coses molt importants. Vull dir, va ser el responsable de les famoses bombolles Freixenet, sí. I va fer dos anuncis que van ser mítics als anys 60-70, que eren els anuncis de Terry. Sí, del cabell blanc. Una era amb una noia que anava amb un cavall, que era la Margit Coxis. Era una guapíssima, pèl. Sí. I l'altre el va fer, que aquell era més seriós, només sortia l'ampolla i la cara de la noia, però la noia aquesta era la Nico, la de la Velvet Underground, del Lou Reed i del John Cale, i la Nico, aquesta sí. Era la Nico. Que la va fer. Llavors, era un personatge, jo crec que molt... Va tenir el Premi Nacional de Fotografia, estava molt vinculat, ell va crear dos restaurants que encara es mantenen, sí. Que són el Flash Flash, el Jardineto i el Set Portes, juntament amb socis. Llavors, era un personatge que anava més enllà de tot això, més enllà una mica de la fotografia, era un personatge bastant, en aquest sentit, renaixentista. I l'any 2016 van reeditar aquest llibre que es diu Teoria i pràctica del pa amb tomàquet. Que el va fer amb la seva filla, però que l'havia fet 30 anys enrere, llavors el que van fer va ser versionar-lo, va ser filosofar sobre el tema, i realment és un llibre d'aquells que és una petita peça deliciosa, no? I llavors havia publicat més coses. Ell era un hedonista, no? Vull dir, és Leopoldo, veus? Leopoldo Pomés, com era, és una fiesta, sí, també. No sé, aquest tenia la sort que el dediqués, diu l'amic Jordi Cervera voluptuosament, vull dir, que ja et dona idea del que entenia ell per la vida, que era un bon vivant, d'aquests personatges tipus Vigas Luna, d'aquests que són molt intel·ligents, saben molt de tot i viuen la vida a tope, no? Vull, llavors, per tant, jo crec que és interessant llegir-lo perquè va molt més enllà del que és la pura gastronomia i busca aquesta entroncar-ho amb la vida i entroncar-ho amb el plaer, amb el pur plaer, no? I si parlem de persones intel·ligents, sí, tenim, jo crec que tenim ben bé, si no ens renyen, un parell de minuts ben bons. Bueno, doncs m'escurçaré. Perquè anava a dir, si parlem de gent sàvia, portada al savi per excel·lència de la literatura. Sí. M'he passat, potser. No, però podem parlar de Jules Verne, però breument, doncs. Només dir-vos que jo aquest estiu vaig anar a Nantes i que ell va néixer allà, i hi ha un museu dedicat a ell que vaig poder visitar. I, curiosament, Jules Verne potser agrada més als homes, en general, que a les dones, no? Però sí, això, curiós, és una de les seves lectures, potser són més, no sé per què, eh? I vaig visitar el museu i vaig veure manuscrits que ell havia fet, per exemple, de 5 setmanes en Globus, estaven allà els originals, que ell presentava al seu editor, Pierre-Jules Hetzel, que deus amb aquest nom, va ser un editor importantíssim, un tio increïble en molts camps. Va ser l'editor del Balzac, de la George Sand, del Víctor Hugo, d'ell. Vull dir, un tio que, a més, estava ficat en política, un tio escriptor... Vull dir, era un editor amb moltes facetes i va veure el futur amb aquell noi, amb el Jules Verne, que havia treballat a la Borsa i un bon dia es va voler dedicar a escriure. I als 34 anys va publicar per primera vegada 5 setmanes en Globus, perquè va veure aquest senyor que aquest noi el que volia era fer literatura per entretenir, però sobretot basant-se en el món científic, i que tenia una vista impressionant per tot el que referia als artilugis, artefactes, bueno, sigui un submarí, sigui un globus, sigui doncs, anar cap a la Lluna, i llavors li va fer un contracte de dir, durant 20 anys em faràs dos llibres cada any. I al cap d'un any li va dir, no, me'n faràs tres cada any. El primer de tots, que va ser 5 setmanes en Globus, se'n van fer una tirada en aquell moment, i us parlo del 1863, de 2.000 exemplars. Però mentre ell va viure, només d'aquest títol se'n van vendre més de 76.000.
és potser l'escriptor que més Hollywood i tots els cinemes l'han adaptat les seves obres al cinema. En total s'han adaptat al cinema 33 novel·les amb 95 pel·lícules diferents. I, per exemple, ja com és a La volta al món en 80 dies, n'hi ha diverses adaptacions. Però l'última... I no us parlo de les sèries amb aquests tres números que us dic, eh? La de La volta al món en 80 dies, de l'any 84, va guanyar 5 Oscars. Vull dir, poca cosa. I va avançar, i acabo aquí, sense això que diem, aquesta visió de futur, l'aire condicionat, els automòbils, internet, televisió, els helicòpters i part del programa Apollo. Al seu museu es veu com la gent de la NASA envia una fotografia i una il·lustració dels seus llibres escrits al fill del Jules Verne, dient-li que el seu pare com podia haver sabut fins i tot la forma de la nau i que sortiria de Cap Canaveral quan ell els feia sortir de Florida, que només era de la península, a 200 quilòmetres. O sigui, un home fascinant. Avant la letra, eh? I no puc dir gran cosa perquè se'ns acaba el temps, però llegiu-lo. I viviu-lo. Exacte, i viviu-lo. Dolors, moltes gràcies. A vosaltres. Una vegada més per venir, Jordi. Moltes gràcies per ser aquí. Per tota la cultura que posem i tota la literatura que posem aquí sobre la taula en aquests 20 minuts de secció.